En els vídeos anteriors vàreu poder veure com es va desenvolupar la monarquia de la Casa dels Àustries, però avui veurem què passa durant aquesta època de Catalunya. Carles I es va convertir per primera vegada en monarca de Castella i Aragó. En aquells moments, Catalunya era una de les regions de l'imperi poc poblada. Durant un temps, la monarquia va conservar les institucions del govern, les fronteres, les lleis, i es van anar incorporant tot un seguit d'institucions que exercien el poder en nom del rei. Però la monarquia es va anar convertint cada cop en més autoritària i les institucions catalanes es van veure afectades. Els objectius que treballarem en aquest vídeo seran el següent. Reconèixer la situació política de Catalunya en el si de la monarquia hispànica. Analitzar l'evolució demogràfica, econòmica i social de Catalunya al llarg del segle XVI i XVII. Explicar les causes que van impulsar el bandolerisme i diferenciar-ne els diferents tipus que existien. Indicar les causes i les conseqüències de la revolta catalana del 1640. Esteu preparats? Comencem! Carles V, primer rei de la dinastia dels Àustries, heretarà tot un seguit de territoris. Castella, Amèrica, Aragó... Castella tindrà un paper més important dins d'aquest imperi hispànic i Catalunya en quedarà en un segon terme. El Principat disposava de les seves pròpies institucions i lleis. Ferran i Isabel, els reis catòlics, ja s'havien compromès a respectar-les i el seu net, Carles V, hauria de fer el mateix. Anem a veure com eren aquestes institucions. En el territori català, la monarquia estava limitada pels pactes amb els representants a l'anomenada Cort del General. Quan un rei obtenia la corona, havia de jurar davant d'aquesta cort el compromís de preservar les lleis i les institucions de Catalunya. Aquestes eren encara d'origen medieval. La Cort del General, la Diputació del General i el Consell de Municipis eren els organismes de govern que existien en el Principat. En aquest esquema queda reflexat quines atribucions tenia. Podeu pausar el vídeo per veure-ho amb més calma. Per la seva part, la monarquia tenia les seves pròpies institucions que li servien per poder exercir el poder en aquelles zones que formaven part de la corona hispànica. Aquestes eren el lloctinent o virrei, el Consell d'Aragó i la Real Audiència. En aquest esquema podreu veure quines eren les seves atribucions. Però es va donar moments de tensió entre la monarquia i Catalunya. Els Àustries volien imposar el seu autoritarisme a tots els territoris, fet que xocava frontalment amb el pactisme català. Durant el segle XVI, les queixes catalanes enfront dels funcionaris pel no compliment de les lleis i les costums catalanes van ser molt freqüents. Però les relacions es van acabar de trencar al llarg del segle XVII, quan Felip IV projectava una monarquia totalment centralitzada. En aquesta taula podem observar com els monarques cada vegada reunien menys a les Corts i, per tant, anaven tensionant molt més el Principat. El màxim exponent d'aquesta tensió es donarà l'any 1640, amb la que coneixem com a Revolta dels Segadors. En què va consistir aquesta revolta? Tirem un xic enrere. El privat del rei Felip IV, el comte duc d'Olivares, va projectar una reorganització de la monarquia per trobar solucions a la falta de diners i de població que tenia la corona. La seva idea serà que Castella imposi les seves lleis a tots els territoris, que pugui recaptar impostos i soldats. Això xoca frontalment amb la idea de pactisme a Catalunya. L'any 1626, Olivares impulsarà la coneguda com a Unió d'Armes. Consistia en repartir el manteniment de l'exèrcit entre tots els regnes de la monarquia. Això significava que aquests regnes donarien diners i soldats. Els catalans no hi estaran d'acord.
Com hem vist en vídeos anteriors, es donaran conflictes entre la corona hispànica i la francesa. En aquest ambient, Catalunya es veurà afectada molt negativament. El Rosselló es va convertir en un enclavament que calia defensar, bàsicament per evitar que els francesos entressin a la península. La corona obligarà els catalans a crear el seu exèrcit per defensar la frontera i, a més, els pagesos estaven obligats a allotjar els terços espanyols que es trobaven a Catalunya. Com ja hem vist, aquests soldats estaven molt mal pagats, fet que provocava un abús sobre els pagesos. Això és una injustícia! Un altre allotjament de tropes? Sí, i no unes tropes qualsevol, no. Els terços de Flandes! Després de l'exitàs que han tingut en el setge de Salses... I els nostres homes! Que no han lluitat els nostres germans i els nostres fills al setge de Salses! Que no tenen mèrit, ells! Ha, no comparis! Uns són professionals i els altres amateurs. Silenci! El bon rei Felip IV considera que és més prudent que els terços es quedin aquí per tal de prevenir qualsevol atac francès. Fora! No els volem! Fora! És pel vostre bé, pallussos! Però el rei es pensa que en lloc d'un mas tenim un hostal. El descontentament dels pagesos arribarà al punt àlgid a l'any 1640, on s'iniciarà una insurrecció, bàsicament contra el pagament dels impostos als seus senyors i contra les autoritats polítiques per obligar-los a fer-se càrrec de la guerra. El moviment en contra de soldats i autoritats es va estendre per bona part del territori, arribant fins a Barcelona amb l'anomenat Corpus de Sang. Pagesos arribats per a ser llogats a la Sega van agafar el virrei, que era el comte de Santa Coloma, i el van matar. Els governants catalans volien trencar amb la monarquia hispànica i pactar amb la monarquia francesa. S'iniciarà un conflicte que durarà fins al 1652. Pau Claris, president de la Generalitat, va establir contactes amb França. Els francesos donaven suport a Catalunya perquè, d'aquesta manera, podien debilitar a la monarquia hispànica des de dins. Es proclamarà la República Catalana el 1641. Felip IV enviarà més tropes a Catalunya per acabar amb aquesta revolta, però els francesos també hi enviaran les seves tropes. Catalunya serà l'epicentre del conflicte entre espanyols i francesos. Després de 2 anys de setge de la ciutat de Barcelona, l'any 1652 capitularà i Catalunya es retira del conflicte. El Principat accepta la sobirania de Felip IV, però com hem vist amb anterioritat, la guerra amb França s'allargarà fins a l'any 1659, quan hi ha la derrota espanyola i la signatura de la coneguda com la Pau dels Pirineus. Com era la societat i l'economia catalana de l'època? Anem a veure-ho. Catalunya era una zona poc poblada a l'època. Al llarg del segle XVI va rebre una forta onada migratòria de França, gent que marxava per la sobrepoblació i de les persecucions religioses. Aquest creixement s'atura en el segle XVII. Crisi agrícola, epidèmia de pesta i l'expulsió dels moriscos el 1609 en seran els culpables. L'economia era bàsicament agrícola i ramadera. Cereals, vinya i olivera eren els conreus més importants. El sistema encara era bàsicament medieval. Feia la rotació bienal amb un rendiment molt baix. Algunes famílies de pagesos, veient que no tenien gaire diners, combinaven feines al camp amb l'elaboració de teixit. Aquest fet serà l'iniciador de la indústria a domicili. Un comerciant portava la maquinària i la primera matèria i després era l'encarregat de vendre aquest producte. Tot plegat farà que es millori la maquinària de conreu i augmenti la producció en el segle XVII. A les ciutats es desenvolupaven activitats de caràcter artesanal i comercial, on també es podien trobar les anomenades feines liberals, com les de notari, metge... Les activitats artesanals eren controlades pels gremis, que apareixen ja durant l'edat mitjana. Pel que fa al comerç marítim, l'economia catalana es veurà afectada negativament per la pèrdua d'importància del mercat mediterrani en favor de l'Atlàntic. Catalunya no podia comerciar directament amb les colònies americanes. Amb la recuperació econòmica del segle XVII, el comerç català tornarà a créixer, sobretot amb la venda d'aiguardent, vi i, de forma molt important, el teixit, i seran exportats de Barcelona a altres ports del Mediterrani.
Per acabar, parlarem de dos elements importants per entendre la societat catalana del segle XVII, el bandolarisme i la pirateria. Comencem amb el bandolarisme. A Catalunya existien dos tipus de bandolers. Els lladregots, que organitzats en grups robaven per sobreviure. Recordem que en el segle XVII l'economia de tot l'imperi hispànic anava a pitjor. I els que estaven al servei d'una família noble. Els bandolers assaltaven pels camins, robaven a masos, segrestaven per cobrar el rescat, vivien als boscos i a les muntanyes per poder-se amagar de les tropes reials que els perseguien. Si els agafaven, eren o executats o, a canvi de conservar la vida, eren enviats a servir als exèrcits reials. Dos dels bandolers més famosos van ser Perot Rocaguinarda i Joan Sala, que tothom coneixia com a Serrallonga. Mitificats per la població, que els convertia en herois que lluitaven en contra del poder autoritari del rei, anem a veure què passa amb la pirateria. Vaja, en Jack Sparrow no surcava la costa catalana, crec. La costa de Catalunya va patir durant anys atacs de pirates i corsaris que provenien del nord d'Àfrica i de l'imperi otomà. També feia que el comerç pel Mediterrani fos molt i molt complicat en aquesta època. Aquests atacs eren els resultats dels enfrontaments entre els regnes cristians i els turcs. Aquests pirates podien atacar a vaixells en alta mar o bé arribar a la costa per robar les seves poblacions. Podien agafar hostatges per fer-ne pagar un rescat o bé utilitzar-los com esclaus. Per intentar lluitar-hi es van construir al llarg de la costa tot un seguit de torres de guaita i a més es van fortificar les poblacions costaneres. La Generalitat construirà galeres per vigilar tot el litoral organitzant fins i tot expedicions de defensa. Doncs fins aquí aquest vídeo sobre la Catalunya durant els Àustries. En el proper veurem com es desenvoluparà el corrent artístic del barroc, veient les obres d'art més importants. Espero que acabeu de passar un gran dia i us desitjo moltíssima sort i fins la propera. Que vagi bé. Adeu. Es proclamarà la República Tacat, bàsicament per evitar que els francesos, que els... Bajando... Però la monarquia es va anar convertint cada cop a... Agujetas, agujetas...